Jordan, Pippen, Rodman, LeBron, Wade, Bosh, Curry, Clay, Draymond. Hi ha hagut molts Big Threes al llarg de tota la història de l'NBA. Molts han jugat a bàsquet, evidentment. Molts han opinat sobre ell. Nosaltres, però, som els únics que no hem jugat i opinarem. Benvinguts al Big Three. Benvinguts al vostre podcast d'NBA en català. Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts, capítol número 34 del Big Three. Un dia més, un dia especial de playoffs. Ja sabeu l'intensiu que estem fent al Big Three, ens estem deixant la vida per vosaltres, audiència. I no només me l'estic deixant jo, sinó també se l'està deixant Martí Mirabete. Molt bon dia. I Sergi Armengol no tant, però sí. Que ho sabia, anava a dir, sí, ho sabia. Anava a preguntar si amb la mateixa intensitat... Avui dels tres el que més se l'ha deixat he estat jo, podríem dir. Mare meva. Vull dir, Ja està. hem de fer alguna cosa amb la humilitat que tenim, que és nul·la. No la tenim, exacte. No, és veritat, som humils. Jo crec que Escolta, realment més som humil humils. Jo crec. Tu, Jo crec. No ho crec realment. Mar, dels tres, qui és la persona més humil? El Martí. El coneixes molt poc. Gràcies, Mar. El coneixes molt Agraeixo. poc. Bueno, Al final el desconeixement és el que fa, no? Et fa equivocar-te. Sí. No passa res. com tu en Miami, per exemple. Oh! No entrem, no toca. No, joder, si de toca. fet, no, encara no, Ah, tio. encara. no, hòstia. No, però la llenço i després la Ja comentem. la tires, no? Correcte. Dia Igual important... que tira la tovallola Pedro Sánchez. no? Sembla? Tinc unes paraules per Pedro Sánchez. Endavant. Pedro, resiste. Aguanta. No dejes que ganen. No pasarán, Pedro. Resiste. Y la rosa socialista. No passaran. No pasarán. És una gran frase, una frase molt antifeixista, m'encanta. Bueno, A veure, defineix no passaran. no passaran, era Qui no passarà? els republicans a la Guerra Civil a Madrid, no? Al revés, al revés. La cartella dels republicans. Sí, bueno, però tu has dit que els republicans no passaran. No passaran els Al revés. fascistes. Si necessites una lliçó d'història, pots... Ui, a mi lliçons ni una, xaval, ni una. Perquè no passaran. Dit això, la gent es deu pensar... Bueno, és igual. Què No, passa? endavant. Que es deu pensar que ho dic de veritat. Tot això. Ah, no ho dius de veritat? Jo pensava que ho deies de veritat. Estàs fingint? A qui votes, Sergi? Si es repeteixen les eleccions, a qui votarà Sergi Armengol, Billy Melis? Passarà, No crec. Convocarà No eleccions. crec. Ho va dir François Gallardo Generals. ahir a Twitter. Gràcies, Gallardo. A qui voto? El guanyador és... Tan. Cada cop que em pregunta ma germana sempre dic Vox, i cada vegada es posa les mans al cap. Oh, Sergi, no. En sèrio? Què dius, tio? I dic, sí, Oh. m'invento, per les polítiques econòmiques. Mira, Això potser no cal que s'ho inventi. no. Jo em desmarco Segueixo de fer. declaracions. També, Seguro de típic NBA, el jugador perfecte, el físic de tal... Polítiques econòmiques de quin partit seria? Handels. Handel. és bona aquesta, m'ha agradat. Polítiques econòmiques de quin partit? Ciudadanos, poder. Ciudadanos? No. Bueno, polítiques migratòries, Martí, tu has entrat al trapo, doncs... Escolta, Aliança Catalana. Sílvia Orriols, què opineu de Sílvia Orriols? Cada programa parlem de Sílvia Orriols. És un O personatge per això, perquè flipa. s'ha de parlar d'ella. D'aquesta tia. És un personatge que flipa. És un personatge interessant, s'ha d'explotar aquest personatge. És un personatge curiós. De veritat, o sigui, jo crec que no ho hem pensat del tot bé. Podem convidar-la al Big Three un dia, a Sílvia Orriols? Podríem informar-nos si té algun coneixement mínim de bàsquet o de De NBA bàsquet català, tu. i a partir d'aquí construir una bona amistat. Anem a imaginar-nos com seria l'episodi. Benvinguts al Brisquís, Martí i Sergi, com esteu? Amb un convidat especial, Sílvia Orriols. Endavant, Sílvia. I què bé. Gràcies per estar aquí, o sigui, gràcies per venir, és un plaer, no sé què, Aniríem al gra soc islamofòb. Quina és la teva opinió? Quina és la teva opinió que el 90% dels jugadors del NBA siguin de pell fosca? Què diria? Tiraria no. per l'evident. Et diria que la NBA és racista contra els blancs, com penso jo. Sabeu per què? Ara anem a entrar encara més al trapo. Per què creieu que hi ha més negre que blanc a l'NBA? Tema qualitats físiques, sobretot. I també O sigui, és un tema... és un esport molt més físic. I és un tema cultural. Sí, Escolta, vale, perquè és l'esport Però dels quantes persones barris... afroamericanes hi ha? Molt poc, és el Sí, 20%. als Estats Units? 20% Només el dels 20%, O 20 i poc. Però també perquè el bàsquet jo crec que de tots els esports jo crec que és el més físic de tots, no? Potser.
Home, l'atletisme compta, Compta A mi em Urgell. sorprèn... Sí, però em refereixo als esports, estil futbol, estil béisbol, hockey... Jo crec que el bàsquet és el més físic de tots. I a mi em sorprèn una cosa, i crec que tinc la raó, o tinc el perquè, no la raó la tinc sempre, però tinc el perquè, i és el tenis. El tenis també és molt físic, no? És més mental que És físic. molt sí, mental però el tenis. has de ser, físicament has d'estar molt en forma i molt quadrat. Esports, tio. Sí, però cony, Esport d'èlit, però ja Elit. m'esteu entenent perfectament els dos. No. I Explica't no hi millor, ha tio. gaire negre, per què? Perquè és un esport molt de classe social alta, molt elitista. sí. D'acord. I ser negre És veritat que el bàsquet és molt i universal, no? elitista, Ja està, va, tio. històricament no va de la mà. Ah, perquè històricament. no els hem deixat, els blancs. I aquí ho denuncio. Denuncio l'apartheid, puc denunciar també el Tercer Reich, i denuncio també Celebres les accions de Rosa Parks? Rosa Parks, Finals MVP 1961, no sé com va ser. De fet, Martin Luther King, Nelson Mandela s'hi van lluitar contra aquestes polítiques generals. Malcolm X. Dalai Lama, no? També. L'All-NBA de l'antiracisme seria Rosa Parks de base, Malcolm X de 2, Martin Luther King com a estrella, no? Nelson Mandela, i el pivot qui seria? Abraham Lincoln. Abraham Lincoln, Sí, m'agrada bé, molt. bé. Sí, que va acabar... Va acabar amb el racisme. Sí. Tu, Roca, amb què has acabat? Jo he acabat... Hòstia, és una pregunta que em ve sobtada, la veritat. T'ha pillat, Mira, jo vaig acabar... L'any passat vaig acabar amb el Sant Pere Pescador. No, l'any passat no, fa 2 anys. Vaig acabar amb el Sant Pere Pescador, juvenils. Bueno, van venir un dimecres a jugar a Borrassà, hat-trick, Tu, i cap a casa. Jugant de delanter. Al final del partit, un Mister, Polo afroamericà delantero. un cop de puny. Sí. Afroamericà, es diu? Si hauries d'especificar, no? afroamericà, Hauries d'especificar. Una persona de pell fosca. Negre, pots dir negre, no passa res. Una cosa, o sigui, Llavors- els primers 10 minuts d'avui... Sí, no. Us explico la història, si voleu. Sí. Estàvem jo defensant un córner, ¿vale? I, bueno, vaig anar a marcar-lo en ell. Ell es va sentir identificat perquè, clar, el jugador que havia marcat un hat-trick en el partit l'anés a marcar. Bé. El córner. Va dir, hòstia... Sí, es va créixer una dec ser mica, no? clar. I en el moment del marcatge, doncs, la típica de estirades, cops de colze... Això és típic, passa a tot arreu, a tots els partits. I ell va optar per una tàctica, doncs, per la que li fan a Valderrama. Bé, mec. Li van bueno, em va estirar el Sí, que podria ser els collons. Bé. I no només això, no content amb això, marxant em va dir, amb el seu català de... De poble. Uau, la tienes grande, hermano, eh? Me diu. Me diu. I jo es veu... Vull testar l'accent. En aquell moment li vaig dir... Des d'aquí vull demanar-li disculpes perquè és un comentari desafortunat. Li vaig dir... Sí, como la... Bueno, un insult greu de tu madre, no? I el tio es veu que no es va acatar. No es va acatar del que li vaig dir. Llavors, al final del partit, jo estava molt picat i va acabar amb una planxa molt lletja meva sobre un de l'equip rival. I clar, l'àrbit va pitar al final, m'ha ensenyat targeta i s'ha acabat el partit. Llavors m'ha ve el tio aquell a encarar-se'm i me diu, hola, tu m'has insultado. I li dic, sí. I pues, Soy jo. cop de puny. Te'l va fotre? Sí. A on? Aquí. Ah. 4 partits de sanció. Pocs. Sí, no, molt pocs. A part, l'àrbit era un col·lega meu, tio, de tota la vida. Quiz, Martí, com es deia? Jaume? Antoni? Era suec, finlandès? No sé, però en plan, la majoria jugant sense fitxa, o sigui, que haguessin guanyat el partit igual. Bé, bueno. Ara Per què no tenen fitxa? Passa unes coses allà a Borrassà, tio. Per què no tenen fitxa? És que, aviam, Deixarem Nois, les va, batalletes, sí. deixarem les batalletes D'avui- dels partits del rock. que no, per cert, bueno, si començo a explicar batalletes, us puc explicar la batalleta que un dia 2 es van hostiar del mateix equip. Ah, sí, explica-la. Ens ho has d'explicar. D'acord, doncs pues mira, Perquè hi ha gent que el no la partit, coneix. Borrassà contra Recreativo Marca. Existeix aquí. Sí, per posar en context, la Marca és un gueto de Figueres, ¿vale? És un barri marginal on hi ha les classes, on hi ha les classes més baixes de Figueres, d'acord? Llavors, la Marca té 2 equips. La Marca de l'AM, que és l'equip bo, i llavors hi ha el Recreativo Marca. Que com us podeu imaginar, el Recreativo Marca no és aquí un equip amb un alt nivell competitiu. Què em mires, Martí? Estic al peu de canyó per Llavors, comentari. No faré. bueno, en aquell dia nosaltres vam començar marcant un gol amb el Borrassà, molt bé, als primers minuts de partit, i va ser un gol d'una aliada d'un dels defenses.
O sigui, un dels defenses ens va fer una assistència en el nostre delanter i cap a dins. Llavors, clar, van començar com a insultar en el seu defensa, els del mateix equip. Va dir que aquí ja veies una mica per quin rumb anar a agafar el partit. Llavors, la jugada següent la lia una altra defensa i marquem el 2-0. El que passa que els dos defenses, el que l'havia liat abans i el que l'havia liat ara, comencen a discutir. A insultar-se, la cosa es comença a escalfar i la pilota estava al córner de dalt a l'esquerra i ells, en el córner de baix a l'esquerra, veus que l'àrbit para el partit i els dos tios agafant-se, donant-se cops de puny entre ells, dels dos equips. Bueno, l'àrbit què fa? Vaja, vermella per tu, i fora. També Jaume i Pere, no? Xavi Arnau, anava a dir jo. Xavi Arnau, també. Nois, aquests comentaris, des del Big 3 vull demanar disculpes. No, però com es deien? Xavi Arnau? No. D'acord. Un es deia... Ensenya l'acte aquell partit. Vas passar 11, sí. De moment entretingueu l'audiència mentre Vas passar l'11 amb les vermelles i era l'11 titular de Senegal. Sergi. Però estem anant a uns punts que no. No, para, o sigui... Has espiat el cronòmetre perquè... Avui no? Censures. Vale, si portem 11 minuts... Parlant de l'NBA de l'antiracisme, Rosa Parks, etc. Bueno, què hem parlat de Pedro Sánchez, hem parlat Batalletes de la vida. de Silvio Orriols. Bé. Martí, alguna cosa a afegir? Sobre aquest aspecte, En general, et deixem. jo hi ha moltes coses a afegir, Ja, bro. però en aquest cas serien de bàsquet. Passa que el Roc està buscant aquesta captura. L'estic buscant, tios, que passem masses gifs. És històric. Martí, top 3 gifs. Què passem pel grup? El del dimoni, tio. El del dimoni és històric. Què faci? El del dimoni... Però només el passes tu. Sí, perquè és com quan provoco, després ve el gif del dimoni. O sigui, a mi, Tu ets molt de... quan me'l passes... Desperta. Sí. Quan me'l passes, És història. si jo agafo ràbia, o sigui, m'entra una ràbia interior, Ja sé on trobar-la, vale. és bastant complicada. El teu gif quin és, Martí? El meu gif? Mira. Sí, és aquest, el de Wake Up. Aquí ho tinc. L'acte del partit, el que diu, bueno, això és informació confidencial, però expliquem aquí el Big 3, vale? Això només es pot obtenir des de dins de la federació. Per les 16 persones Vale. que ens escolten. 17 amb la Mar. Tantes coses. 9 o 10. No diu el nom del jugador, vale? Però diu el motiu de la targeta vermella. El Pel jugador següent número motiu, 12. per agredir de forma extremadament violenta a un company del seu equip quan el partit estava en joc. El jugador, entre parèntesis 12, en qüestió s'ha dirigit violentament cap al jugador del seu propi equip amb el dorsal 8 i li ha donat fins a 4 cops de puny consecutius a la cara amb el puny tancat i molta força. Un cop el jugador amb el dorsal 8 ha caigut a terra, la persona expulsada número 12 ha utilitzat una clau de lluita lliure i l'ha agafat amb el braç i el seu propi cos durant aproximadament 10 segons pel coll. Finalment, amb dos jugadors dels dos equips els han pogut separar. Amb dos jugadors han estat expulsats i abans i han abandonat el camp pel seu propi peu, amb clars símptomes d'agressions i ensangrentats. Però llavors és una pallissa. És una Del pallissa. 12 al 8. I per què fot fora el 8? Perquè era partícip també. Es van encarar una mica de Draymond Green. que fas una per cadascú. Bueno, Anem a parlar de NBA. el 8 em sap greu. El Draymond Green de la vida. Isaiah Stewart també. Bueno, sí, bé. Miami in 6. Miami in Six, voleu que entrem aquí? Entrem als Jo vull partits clarificar una cosa. La meva crítica no és cap a l'equip de Miami. Jo tinc una Però gran què vas dir l'altre admiració. dia? Què vas dir exactament? Jo vaig dir que Jimmy Butler, vale, que espavili, perquè està alimentant la narrativa de que a la temporada regular no importa i després el playoff les lesiona. No vull tornar a repetir el discurs perquè... Té raó. Llevat-los. Llavors, aquí el problema és que jo vaig dir no, perquè ara et toca Boston a primera ronda i Boston, el més segur és que Boston t'elimini, perquè és el millor equip de la Lliga, s'ha demostrat. Llavors, què ha passat aquesta nit? Que Miami ha guanyat de 10 a Boston al Garden de Boston. De Boston, sí. Llavors, bueno, aquí els meus amics em volen tirar en cara que... però perquè tu l'altre dia, pel grup de WhatsApp que tenim, el Big 3, vas dir, a mi no compteu perquè aquesta banda de Miami guanya aquesta sèrie de playoff. Martí, pots comptar amb mi. I la primera victòria de Miami es produeix a on? A Boston. Què passa? Guanyen el factor pista, de moment sense peces clau com Jimmy Butler i Terry Rozier. Nois, heu d'entendre que jo seré Terry Rozier. el primer en alegrar-me si Terry eliminen a Rozier. Boston. Seré el primer. No, escolta, jo també, però has d'assumir el que vas dir. Ho assumeixo. I t'has d'enfrontar Jo no em a retracto les amb meves conseqüències. paraules. Ja està. Quines conseqüències hi ha? No, vull dir, tu vas criticar a Jimmy Butler i a Miami perquè era una banda i t'han pintat la cara. Així de primera t'han pintat la cara. Sí, sí, ho han fet. No m'han pintat la cara. T'han pintat un quart de la cara. Escolta, Aquest d'aquí. si Un terç. vols ho Un dic ja. terç? Si vols ho dic ja.
Boston en 5 partits. Miami fotent el ridícul i cap a casa seva. Vale? I traieu-me aquest clip després. Al cap de 2 setmanes em traieu aquest clip. Vale? Carne de TikTok. El pobre Martí Mirabete... El trauré jo. Ja pots venir amb la cara pintada. Anormal. Ja pots venir amb la cara pintada. Escolta, per què m'insultes, tio? Perquè toca. Punt i final. Tinc un mal de panxa molt heavy. Què anaves a dir? Molt heavy. Una cosa ve d'una de l'altra. El que anava a dir ve d'una altra mal de panxa. Si no et tallem... Vols? Aguanto. Sí? Tenim temps, Sí. Són les 9 encara. Coses a dir del Miami-Boston. Punt número 1. No ha vist el partit. No, però he vist els últims minuts. El partit d'avui és la demostració total del que és aquest Miami Heat, de la cultura d'aquesta franquícia i qui és Eric Spoelstra. Perquè veus la rotació i veus com han menjat tots, menjar vol dir, els punts que ha fet. Sí, vas o no? No, marxo. És la demostració total de cony. l'equip i la cultura que té Miami. Que no és ninguna pantomima perquè... Tio, són circumstàncies, ho sento, són circumstàncies. Les circumstàncies marquen el relat, tio, i el relat de Miami és que competeixen com ningú. I sense la seva estrella i sense el seu base titular et guanyen a Boston, que havia perdut 4 partits a casa aquesta temporada, 4! 37 victòries i 4 derrotes. Hòstia, però què m'estàs explicant? És la demostració Endevineu perfecta contra qui va perdre un dels 4? de com competeixen, enhorabona per Oklahoma, de com competeixen aquests Miami Heat, que no sé si passaran a segona ronda. Segurament no, perquè si no tens a Butler i a Rozier és molt complicat, perquè al final aquests talents són els que et fa guanyar 3-4 partits en una ronda, i més contra Boston, a l'equip amb millor rècord. Voleu entrar... És la demostració perfecta. Això és el punt número 1. Punt número 2. Martí, tu no diguis Tremont. que també t'interessa molt que Boston quedi eliminat, perquè t'interessa i moltíssim per la narrativa de Warriors 2022 que Boston guanyi aquest anell. Sí, però sí, el que va fer Warriors va molt més enllà de que Boston guanyi o no aquest anell. Si Boston guanya Saps què vull dir? l'anell aquest any, la narrativa del... Jo el que no vull és que no guanyi creix Denver. encara més. D'acord. I punt número 3... Spoelstra, tio. I punt número 3, Rock. No passarà. Perquè no passarà a Miami. Però com hi hagi el miracle de que Miami estigui a segona ronda, Jo donaré la cara, vindré aquí a donar la cara. tapat, Però amagat, pintat, tota la cara pintada. presentes i et calles en tot l'episodi. No. Tota la cara pintada, xaval. Amagat no, xaval. Vindré aquí amb la cara descoberta, a donar la cara. I a demanar perdó, No, jo Sí. no demano perdó mai, vamos. O sigui, jo no molt bé. tracto mai de les meves afirmacions. Molt malament. Fatal. S'ha de demanar perdó. Si t'equivoques... Miami, o sigui, a una puta franquícia bilionària no li demanaré perdó. I a Jimmy Butler, que és milionari, també tampoc li demanaré perdó. Perdó per haver-te equivocat. També jo Per haver dubtat de tu. Sí, per haver dubtat d'un home tan sumament diferencial i Quantes vegades demaneu perdó al dia? És molt important demanar perdó. Jo sóc molt de dir gràcies. Sí, gràcies, sovint, sí. perdó també ho dic sovint. Sóc la típica persona que te diuen no sé què, vale, perdona, ja està. Bueno, sí, però o sigui, el perdona no és igual, hòstia, perdó, no sé què, saps? El perdona, o sigui, aquesta... Clar, és que has de comptar que jo m'equivoco pocs cops al dia. Clar, Llavors... clar. Ja està, sortirem d'aquí. Eric Spoelstra, voleu entrar aquí? Menys de les que hauria jo. I el Roc no acaba el comentari. Sempre vol dir la seva, tio. Menys de les que hauria jo. Top 5 entrenadors de la història, segur. Top 3 podria entrar perfectament. Sí, per sobre Steve Kerr, jo crec. Ara, la veritat, aquest salt, quan no està Sí. Rozier, de Caleb Martin, de Jaime Hackett, de jugadors de rotació, això és Eric Spoelstra. Sí, no, 100%. Quin home, tio, quin home. O sigui, de veritat, no pots guanyar Boston. Està sense Popovich, Rozier. està Phil Jackson, està Spoelstra. Ja està. Bueno, a veure, calma. No. Calma. A qui fotries? Monty Williams. Taylor Jenkins. Us recordeu de les 26 derrotes consecutives de Detroit? Sí. Bueno, vam parlar-ho aquí, no? Que bonic va ser. No, crec que no ho vam arribar a parlar perquè va passar durant el Nadal. Ostres, clar. Crec que no I al vam van parlar. fer 2 mesos de vacances. Sí. Estic pensant en el nom de l'entrenador de Boston dels Celtics de Russell. No toca, tio. No toca gens. De Celtics de Russell. Tiny Archibald. Que li vagi Per superbé. cert, aquest tio. des d'aquí vull... Nate Archibald. Vull enviar un altre missatge d'advertència, d'acord? Que és el següent. Jason Tatum, espero que guanyis l'anell, perquè si no ens veurem les cares, tu i jo, d'acord? Fins aquí el meu missatge Ahir d'advertència. Jaylen Brown va ser el millor jugador de Boston. No, porta així en força temps. Bueno, això és discutible. Ahir ho va ser, Red concretament. Auerbach, entrenador dels Celtics, guanya 11 anells. Sí, lo d'Archibald t'ho has És un patillat. jugador de futbol, perquè m'he donat compte com ho he dit, veritat. és un jugador de futbol històric. Anem a Ex del Oklahoma Barça. Pelicans o què? Davant. Pues anem a Tens ganes, Oklahoma Pelicans, no? Hem guanyat... Bé, no? Bona victòria. Els trons d'Oklahoma. Una victòria Bé. suau, no? En plan, un partit suau, sense gaire... No va haver-hi partit, no? No gaire, jo vaig veure No l'últim l'he vist quart, jo, aquest. vaig veure l'últim quart ahir, clar, ja estava tot bastant decidit. O sigui, Shea jugar 3 minuts de l'últim quart, Sí. és a dir, fa 33 punts amb restricció de minuts. Això és una podríem bendició, dir. Que la teva estrella jugui 3 minuts a l'últim quart és una Sí, bendició. sí. Parlem de Chet, tio. Sí, jo crec que és el punt a destacar de l'inici de playoffs d'Oklahoma, Chet Holmgren, que vale, portem 2 partits, Ets històric, tio. Molta Sí. calma, Ets portem històric. 2 partits. Sí.
portem 2 partits, però la grandesa que demostra Chet és, vamos, o sigui, Ahir que fot 26 punts. 26 punts, 10 rebots i mira-lo. 3 assistències o així. Llavors, Molt bé, tio. Tenen un Big 3, tio. sí, no. I Jalen Williams sembla que no, perquè no està fent els números que se li esperen, però està per sobre de 20 cada partit, més o menys els últims. I 10 de 17 Jalen Williams. Sí, no. Per sobre de 20, o sigui, imagina't el que estem dient, un joc que està per sobre de 20 i estem dient que no està sent Un jove no, dels millors. un rookie. Sí, un rookie. Un rookie, o sigui... Molt i a heavy, part, molt heavy. Clar, aquí el problema d'Oklahoma podria ser amb equips justament com els que es pot trobar a segona ronda, donant per suposat que ja es classifica a segona ronda, que és aquest joc més físic. És el joc físic de Clippers, el joc físic de Dallas, perquè Clippers el tenir els 3 pivots de Plumlee, de Tice i de Zubac és complicat per... Bueno, Clippers en general és un equip físic. Sí, amb Kawhi, Paul George... Parlant de Clippers ara. Hipotètica segona ronda. Sí. Perquè no estàs, tio. I No Dallas- estàs al programa, el box tio. score de I Dallas amb Gafford, amb PJ Washington, amb Luka igualment, o sigui, és un base de 2-3, em sembla Sí, que però fa més Luka. Clippers. Sí, no, i tant, més Clippers. 60% de tirs a camp Oklahoma ahir. Sí, no, i us he d'advertir una cosa, de veritat, perquè és que A veure. veient el partit ahir, perquè clar, mentre hi havia temps morts en el quart, jo amb l'ordinador em posava el que havia passat abans del partit d'Oklahoma. I estava mirant el partit i, hòstia, he tingut la reflexió que durant aquests últims mesos o setmanes que ara Shea cada cop està tirant més i millor de 3. Perquè ara em sembla que el seu percentatge de 3 està per sobre el 47%. Això des de fa quan, dius? Des de fa 1 o 2 mesos. 1 o 2 mesos. Des de que va tornar de la lesió. Ah, es vale. va lesionar. La seva temporada està al 35,3. Sí, però... No està Sí, dels últims tan mesos. malament, tenint en compte que Està clar, no però va estar és que per això. És que no tira. Per això, clar, ja, no tira de ja. 3. Llavors, si arribem al punt on aquest paio aprengui a tirar de 3, Bueno, clar. parlem. Sí. Parlem. Perquè realment el tir de 3 és una cosa que es pot entrenar Totalment. bé. Que Von Looney ha dit que aquest estiu es posaria a tirar de 3. Per ser un pilot més complet. LeBron James porta 20 temporades a la NBA Hòstia. i la millor temporada de triplista ha sigut És aquesta. aquesta. Sí, totalment. Per això. I Pelicans, bueno, molt fluixets. Si Shea comença a tirar bé de 3 aquests playoffs... Bueno, més que aquests playoffs... A partir d'ara, no sé, és jugador del 40%. Podem tenir Difícil, una cosa molt grossa en quant a 38%. a punts per partit. Clar, és que si ara mateix sense tirar de 3 està fent 32. 30... No, estava 31, diria, la temporada. Entre els 10 tirs lliures que té per partit assegurats, Mira quants n'ha tirat aquest els partit. tirs de 2 que sempre fot. 4 n'ha fet. Bé, 4. Més Chet amb 5 de 6. I clar, que Golden State no estigui a posttemporada és per culpa dels àrbits, evidentment. Que 82 partits els hi han robat 81, Para. crec. 38. Escolta. 88. O sigui, qui estava parlant de Golden State ara? Sempre aprofitarem, sempre, Sempre. per parlar malament de Golden Sí. State. Sempre. Però qui estava parlant de Golden State ara? No, nosaltres. Estàs una mica Jo crec que complexat amb Golden State, tenim potestat per fer-ho. Per què? A veure, explica'm. Bueno, perquè sóc el presentador del programa, en No. Sergi és el que munta la càmera i edita i tu ets el Seguim. Martí Miradete. Vale! I vosaltres esteu gravant aquí per què? Si voleu, ho expliquem, obertament. Tens tantes ganes d'explicar-ho? No ho faré. No ho faré perquè sóc un tio humil. Sí o no, Marc? Sóc un tio humil. I no ho farem. El Ho faré. No, i s'esteu gravant gràcies a mi perquè he fet jo la reserva. Explica-li ta mare, explica. Ma mare fa que no mira un programa d'aquests. Ta germana. Ma germana fa que no mira un programa d'aquests. Sí que el mira. L'altre dia vaig parlar amb ell i sí que el mira. Pots comptar amb mi. Sí? Clàudia, el Martí, el teu germà, Com que Clàudia? No es diu Clàudia la meva germana. Sí, és Clàudia Miradete, Sí. a mi no em pillaràs. Que diu... Bueno, escolta, et puc pillar perfectament, Anna? Anna? O Marta, m'és igual, el que vulguis. Al revés, és Marta i Anna. Marta Armengol la conec perquè hi ha una amiga de la meva mare que es diu Marta Armengol. Ja m'ho has comentat, sí. Bé. I amb el meu germà sempre fem conyes de... No sé, va sorgir la conya amb el meu germà de riure'ns de la Marta Armengol, amiga de la meva mare. I, bueno, doncs està aquí, el xip de la Bru, broma. abraçada. Ja està, ja hem fet una mica repassar les famílies. Marta i Anna també abraçada. I Parlant de famílies... A veure, per on surts? No, anava a filar-ho bé amb l'NBA, tio. Vale. No vols explicar bé el de la reserva, Martí? No, bueno, no cal. No cal. Parlant de famílies, No, no sé si heu tingut la sensació vosaltres, però últimament els meus familiars i els meus amics que no són assidus a l'NBA estan veient força NBA de playoff, Tenim una mica aquí a la uni,
el senyor Caco Alonso. Amic no sí, és. sí. És veritat, Amic. és company de classe, No, amic meu sí que excompany és. de classe teu. Amic meu sí que és. Sí. Sí? Sí, exnòvio també. Examant. Està bé. Calla, és veritat. Escolta, és fan dels Blazers, Molt És mèrit. culpa nostra. Culpa nostra. Perquè li vam dir... No, teva. Li vaig dir, Caco, et vols ser aficionat d'un equip de NBA? Ha de ser d'un equip que estigui ara mateix malament, perquè no pot ser com el Martí, pujar-te al carro dels Nuggets, que té raons per fer-se els Nuggets, perquè el propietari de Denver és Què el mateix... Nuggets? És el mateix que... Com? Què Nuggets? Què dius Nuggets? Ah, el Caco. Pavila, tio. El Caco té raons per fer-se els Nuggets, perquè el propietari és el mateix que el de l'Arsenal, el seu equip de la Premier. Llavors, li vaig dir, Sí. no facis un Martí Miravete i no et pugi al carro del campió. Escolta, t'estàs repetint. El 2015, perquè el Martí és el que va No, fer. però tens raó. Li vaig dir, et dono una tasca complicada, que és fer-te els Blazers post-Lillard. I aquí està. No li vas dir, escolta, en Caco va dir, Blazers té potencial, jugadors joves... Jo vull anar a l'oest. Perquè, clar, ningú vol estar a l'est. No? Llavors, ja com que estàs Knicks. Jo vull anar a l'oest. I tu li vas dir, vale, ha de ser un mercat petit i que sigui un equip que no estigui posat... Sí. Vas dir això. Jo no soc ningú per dir-li qui s'ha de fer d'equip aquí. Però Exacte, no ets vas ningú. dir com a recomanacions. Llavors, vas dir, hi ha dues opcions. Houston o Portland. Per seguir un equip. Hòstia, era Houston, tio. Era Houston. Era Houston. Sento, Caco. Escolta, no tocaré els playoffs en 15 anys, tu. L'altre dia m'ho pregunta per Twitter, perquè posa algú de Lillard, un clip de Lillard, i li responc, no sé què li vaig dir, una parida, i em diu, escolta, parlant seriosament, en quants d'anys creus que entrem a play-in o play-off? Portland! I jo li vaig Han de dir... tenir el pico. I got the heart to tell him, I got the heart to tell him. No, però... No, però una Li cosa. vaig dir, mínim 5 anys. Però Portland té bons jugadors, no? Tres mínim. Mínim I és 3 molt. play-in els pots veure allà al costat dolent del play-in. Houston, ara no toca parlar d'això, però Houston donarà a passar l'any que ve, jo crec. Utah, per exemple, baixarà. Golden State baixarà. Lakers baixarà. Sí, ja ho vaig dir l'altre dia. Phoenix, Clippers, tio, ja està, ara repeteixes. Parlant de Phoenix, va, anem a partits ahir. No, anem als partits que toquen Avui. aquesta nit. Els d'ahir cal repassar-los. Jo crec que sí, perquè no els hem comentat. Va guanyar Indiana a la pista de Milwaukee. Per sobre, és actualitat, també. Aquí es pot veure com quan un jugador realment ha disputat playoff i l'experiència que suposa això, aquest fet, i de fet guanyar un anell com Pascal Siakam, que està sent el millor jugador d'Indiana amb diferència. Alguna cosa més sobre aquest partit? Tampoc... La millor notació de la temporada dels playoffs és seva, i la Vale. segona també. Sí, no, és veritat, 37 i 30... 6. 6 o 36. 36 i 37, respectivament. Molt ben Indiana al segon partit, va demostrar l'equip sòlid que és i que va demostrar també que Però no és tan sòlid, és un equip molt ofensiu. vam veure a temporada regular, sí, és un equip molt ofensiu i la defensa de Milwaukee, tot el primer partit ser molt bona, és la que és. M'està sorprenent molt la rotació de Doc Rivers, perquè quan fas els matchups i les rotacions veus veritablement quan un entrenador doncs, està atent o és bo o dolent. Doc Rivers no enganya ningú, ara parlant en sèrio, no enganya ningú, no és un gran entrenador. I Indiana aposta molt per el small ball, tot i tenir jugadors grans, com és el mateix Siakam o com és Turner, però aposta molt per Naismith, per seguir amb Haliburton, Nemhard. al costat de Nemhard, aquests jugadors doncs, més exteriors, i Milwaukee va apostar més per interiors. No va apostar més per interiors. Brook Lopez està fent un partidàs, tirava molt de 3, Però bueno. imperial en pintura, grans playoffs de Brook Lopez de moment, i em va sorprendre molt la rotació de Milwaukee. Malik Beasley no està jugant res, res, està jugant molt Perquè necessiten defensa, xaval. És per això, Necessiten defensa. perquè al final, i també et dic, veurem... Mazurin està lesionat, Sí. Vull dir... Però ara veurem a Indiana, complicat, Indiana apreta molt, a l'estat del bàsquet, com històricament s'ha dit, com és Indiana. Bueno, de la Rivert, no? De la Rivert. I veurem si arriba Giannis o no, però pot ser una sèrie complicada, evident, de Milwaukee. Segurament. I després del primer partit hi havia potser la sensació de que Indiana no estava encara preparat. De fet, surt Draymond Green a dir que no és un equip de playoff, encara, però bueno. El que digui Draymond Green... Correcte. Vostre, tio. I això, molt ben Indiana el segon partit, i sí, el que comentava el Martí. Deixa'm parlar de Lillard. Hi ha una estadística que és les primeres parts de Lillard són històriques en aquest playoff. I les segones parts crec que... 35 punts al primer partit a la primera part va fer, 35. I a la segona, 0. Rosco. Però amb 0 de 5 en tirs, vull dir, que va tirar. Sí. Bueno, aviam, són 5 tirs, no? Bueno, ja. Que sí que... I al segon partit també, alguna cosa similar. Però no transmet confiança, no Lillard, Milwaukee. No, Milwaukee, sí. Monedes a l'aire i equips que... Giannis està borrant, xaval. Giannis. Espavili, Giannis. Espavili. No et borris, xaval, no et borris. Clippers, perquè jo crec que va ser un partit força interessant per analitzar, perquè sobretot va ser un partit
que no estava siguent bo de Luka Doncic, fins al final no estava siguent bo, ni de Kyrie Irving tampoc. Llavors, és un partit en el qual torna Kawhi Leonard, que és un factor segurament diferencial per la sèrie, però que no va ser en el partit on va tornar. I ho vaig estar parlant ahir amb el meu company de pis i us ho volia preguntar a vosaltres. Vosaltres què creieu? Que va tornar Kawhi o que el va fer jugar a l'equip? Gran pregunta. Vale, bueno, sí. No sé si hi havia la necessitat de forçar després de guanyar el primer partit. Aquí està el tema. Van forçar i a més va sortir malament. De fet, a l'anterior episodi vam dir Clippers ha guanyat sense Kawhi. Segurament el següent partit, quan torni Kawhi o el proper, guanyarà amb més facilitat. I tot el contrari, per tant, aquestes coses... És que per mi és molt imprevisible a la NBA. hauria d'haver tornat al Game 3, jo crec, No sabem també et dic que va estava... estar desencertat en el triple, que dius, això no té per què estar directament relacionat amb la lesió que tenia. Que no sé què era exactament, Jo tampoc el vaig veure no sé. molt espès. Inflamació al genoll, crec que té. Si estàs De disponible, puto genoll, tio. als playoffs, si estàs disponible ja jugues. I jo crec que si estàs 3-0 dalt... Doncs Mira Embiid. Sí, per això. Que juga amb un ull, juga Embiid. Jo crec que, responent a la teva pregunta, els dos, va de la mà. Gran partit, o sigui, gran partit. Molt bé Dallas, molt sòlid, els complements, els interiors, que no van fer un bon partit al I pocs punts, Game 1. Partit molt espès, en anotació, molt defensiu. Luka, és això. Un 30% de Luka ja és determinant. Sí, Li fot un 100%, triple a 100%, Harden. 100%, al final. Per tancar el partit, sí. I Bé. bé Dallas, sí. Vale, nois, anem a passar segurament amb la que sigui l'eliminatòria, no? Jo crec. Una de les. Pot ser, no, jo crec que serà l'eliminatòria aquesta. Perquè ara veiem, quan ens anem a Phoenix, perquè, sens dubte, el Minnesota-Phoenix està sent un dels partits una de les eliminatòries dels últims 2-3 anys segur. Per què dic això? Perquè Minnesota està sabent contrarrestar el talent absurd que té Phoenix, però d'una manera està fàcil, sabria dir jo. Jo crec que aquests tres tenen moltes coses a dir encara, Sí, no, està clar, evidentment. En una sèrie amb Kevin Durant sí, bàsicament, no pots... bàsicament. Vamos. Llavors, el tema aquí és seran capaços Kevin Durant, Bradley Beal, Devin Booker, Grayson Allen de travessar a Mike Conley, Anthony Edwards, Gobert i McDaniels, que ara Anthony Towns no el posa. Bueno, McDaniels, nen. McDaniels és... Vamos. Vaig veure una foto a Twitter que és bastant significativa, que és Edwards i McDaniels i a sota Jordan i Pippen, El mateix somriure, Anthony Edwards, que el mateix somriure. Però és que McDaniels també, la forma de jugar em recorda Scottie, molt a Scottie Pippen, tio. Complement ideal, si ha d'anotar, anota, si ha de defensar, defensa, ho fa de tot, completíssim aquest ja tio. ho hem dit aquí, que Minnesota, la solidesa d'aquest equip és estratosfèrica, l'equip segurament més sòlid, sobretot defensivament. Sí, però és un equip jove, o sigui... És un equip jove, i per timings ho vam comentar a l'episodi del pitjor de cada contender, no els hi toca encara, perquè... Exacte, no els hi toca. Jo crec que sí, Però és Michael Jordan any 87, és LeBron any 2006. Però Minnesota com va quedar l'any passat? Va entrar a playoffs? Sí, contra Denver 8ens. Però 8ens. O sigui... Van perdre 4-1 amb Denver. Però va ser una temporada dolenta de Minnesota, que arriba Gobert, que no sé què... S'està adaptant bé Gobert, nois. Estan demostrant que veritablement als playoffs i per guanyar un anell, que l'han de guanyar, vull dir, no estic dient aquí que ja han guanyat l'anell o que ho faran, però que per construir un equip per playoffs i per competir veritablement necessites defensa. la part de la defensa, tots els complements necessaris que no té Phoenix, i que vam comentar aquí que Phoenix era un festival ofensiu, però és a dir, no es complementen entre ells, i surt Devin Booker a la pretemporada dient que no sap com els equips es pararan, doncs ho estan demostrant els Timberwolves. Ho estàs veient en primera persona, Devin. Saps què penso de Phoenix? Molt ràpid, Sergi. Phoenix ha fet una concepció i una construcció de la plantilla molt errònia, perquè fitxa... Molt 2K. NBA 2K. Sí, fitxa Frank Vogel, que recordem que els seus Lakers de la bombolla destacaven per ser un equip molt sòlid i molt defensius, i segurament el fet de fitxar a 3 estrelles molt talentoses en atac i a Frank Vogel, que és un entrenador defensiu, es pensaven que ho compensarien d'alguna manera. Això no funciona així. I, nois, això no va així, complements, i a més, Eric Gordon, que abans, fa uns anys, destacava per tirar de 3, bueno, 3&D, ara el pobre està gran, evidentment, i l'únic que fa és tirar de 3. Grayson Allen, tirar de 3, bona defensa, però no està encertat tampoc. No sé, la concepció de la plantilla és dolenta, és errònia, això és evident. El que comentes de la defensa és així, s'ha demostrat al Game 2, perquè Anthony Edwards, el segon partit, mals percentatges. Sí. Tornen a passar al davant Mike Conley, que l'estimo més que el meu pare, Mike Conley. Ja puta. I J.D. McDaniels. I quan aquests jugadors, que són complements al final, que no és una superestrella com Anthony Edwards, et donen la passa davant, és també perquè se'ls hi permet. Sí. No tens davant
un bloc sòlid com és els propis Timberwolves. És a dir, és gràcies a Anthony Edwards, no? Que podria dir-ho, però no. És desmèrit de la defensa i mèrit, evidentment, de Jaden McDaniels, que la passa endavant és estratosfèrica al segon partit. No sé qui ho ha dit per Twitter, ho han dit aquesta matinada, crec, que el Big 3 de Phoenix diuen que si surten de titular és com que... Sí, el Big 3 de Phoenix. No es compenetren bé. Llavors, han plantejat, és que no me'n recordo qui ha estat, que Isaiah Thomas surti de titular i Bradley Beal de sisè home. Ho va plantejar, no sé si Gilbert Arenas o algun imbècil d'aquests que té un podcast. Sí, llavors no estàs d'acord, no? Com nosaltres. El que diuen els exjugadors se l'agafa molt amb pinces, perquè ho fan part... Vale. Com Draymond Green, no? Per exemple. Com Draymond Green, exjugador. Això ho he dit. Bueno. Aquí són molt de Minnesota, s'ha de dir. Jo no. No, és que hi ha el Pique amb Oklahoma. És que són molt pesats, tio, la fanbase. Però hi ha Pique, realment. Quina puta ràbia, hauríem de ser nosaltres, hauríem de ser els Grizzlies, tio. La fanbase de Minnesota són super pesats a Twitter, tio. Tot el rato, és que estan mirant amb lupa, tio, tot el que fa Shea a la temporada, mirant amb puto lupa. Deixeu-nos en pau, tio, deixeu-nos jugar a bàsquet, hòstia. Els Grizzlies entrem en aquest beef. Podem formar part d'aquest beef, els Grizzlies. La temporada que bé ens trobarem, Sergi, ho saps. T'ho vaig prometre. Sí. T'ho vaig prometre que ens trobaríem. Ves quan ho vam dir, i ho hem comentat, Memphis segon, Oklahoma desè o novè, hòstia, sembla que Memphis sí, Oklahoma costaria més, ara... Però bueno. I t'anava a dir, l'any que ve, quan estiguem ja amb els brackets formats, puc marxar? En un costat del quadre Oklahoma i en un costat del quadre Memphis, aquí estàvem. Memphis, will be there, bueno, l'any que ve. Bueno. Va, tira la puntilla, va, tira la puntilla. Escolta, el pick 4... Warriors no està a playoff, nois, i heu fet 6 o 7 mencions a Warriors, vull dir, la teniu a dins, nois, és molt heavy, No, per aquí no entra, Serà un bon pic. Nois, ja que estem, per tancar ja el capítol, repassem totes les sèries de dalt a baix, com estan, per afrontar aquest cap de setmana d'NBA, que bueno, demà també pengem capítol, no, en principi? En principi vindrem a gravar, després veurem què passa. Veurem. Boston-Miami, l'hem comentat avui, la sèrie està empatada 1-1 i ens movem a Miami, buscant aviam si pot passar el miracle o no passarà, o passa Boston. Seguim pensant tots que passa sí. Boston. El Cleveland Magic, la sèrie del poble, no? Puta merda, sí. 2-0 per Cleveland, que pot ser un sweep. No he vist cap partit d'aquesta sèrie, ni miraré cap partit d'aquesta sèrie. D'acord, gràcies. Malament, no pots dir això, tio, l'antena. Ho acabo de fer, ho he dit. El Milwaukee Bucks Indiana Pacers, un dels partits més atractius de l'est, que està empatada 1-1 i ens movem, com ha dit en Sergi, a la capital del bàsquet als Estats Units, Indiana. Indiana és un estat molt de bàsquet. Està bé, sí, va. Hi ha molt afroamericà. Chicago també juga molt bàsquet. I quant a college, Indiana és un estat molt... potent. Molt més proper al bàsquet que al futbol, això és així. Tenim Nova York contra Filadèlfia. La sèrie va guanyar Nova York 2-0, no crec que sigui un sweep, però sí que es pot decidir en un hipotètic 6è partit a Filadèlfia. No, un sweep no serà ni de conya. No crec. Thunder Pelicans, 2-0 a favor dels Oklahoma City Thunder. No sembla, sí, segurament. No sembla que la sèrie es vagi a complicar gaire per Oklahoma, més si no torna Zion. És el sense Zion... La sèrie en 5 més clara que he vist mai. Serà en 5 seguríssim. Tip partit així de l'honor, no? Victòria... Sí, pot ser, pot passar. Los Angeles Clippers contra Dallas Mavericks, 1-1. Tros de sèrie que tenim, que es mou a Dallas. Jo crec que és la sèrie amb més incògnites, sobretot pel tema físic de Kawhi, per com arriba també Luka, que també estava una mica espès en aquests primers partits. És una sèrie amb grandíssims jugadors, però que fins ara els partits són espesos. Pot ser Clippers en 5 o 6, el mateix per maps, o es pot decidir en un 7è partit, tant per Dallas com per Los Angeles. Llavors, Timberwolves, Phoenix Suns, la sèrie que va guanyant 2-0 l'equip de Minnesota, però que se'n van a Phoenix, que hauran d'afrontar a Kevin Durant, a Devin Booker i a Bradley Beal, que ho porten fent 2 partits ja, però aviam si ho segueixen fent fins ara. A l'estat d'Arizona la marihuana és legal ara. Per tant, sí, això ho vam dir en un capítol. Això per Kevin Durant... A l'avantguarda. Informació de servei, nois i noies. Clar, quan està a Minnesota no podia... Podia. Bueno, no ho sé. Sí, clar, podia. Igual que podia matar una persona. Per poder es poden fer moltes coses. De fet, a Minneapolis és lo del George Floyd. Següent partit, Rock, Denver Lakers. Partit és el Denver Nuggets contra Los Angeles Lakers, una de les eliminatòries que més il·lusió feia segurament a molta gent, perquè que després d'aquell game winner de Jamal Murray se'ns va quedar una mica freda, tot i que encara no hi ha res de Fred de què? A mi m'encanta, No, a mi també m'ha encantat, però es va quedar una mica freda perquè posen ja el 2-0 i un 1-1 hagués sigut encara molt millor per al que és la sèrie en general. Ai, l'Ebron, si el triple que hagués entrat. M'estic plantejant veure la win directa a les 4. Ai, l'Ebron. Sí, jo també, segurament ho faci. Anem amb la cançó que l'he portat jo avui. Som-hi. És evident, he portat una cançó de Kanye West, una cançó per pujar el mood
de les persones, no? Positivitat Sí? a la vida, sí. Escoltem-la, sisplau. Late Registration, any 2004. No, 2005, Touch the Sky. Va guanyar Grammy per això. Bé, segurament conegueu... Ets molt fan d'aquest tio, eh? Sí, molt. I de les declaracions també. No. Bueno, és que ho engloba tot. Sí, no. It's Jewish! Llavors, No és que les declaracions són molt fortes. No ho he entès. Està en un programa i diu, jo crec que cada persona té alguna que aportar sobre la taula. I després para el vídeo i diu, especialment Hitler. Hòstia puta. No, és el tall de... Now Hitler i està allà dins. I després parla d'un metge i diu... I'm not gonna say what kind, what people, what doctor. It's Jewish. It's Jewish. I el meme, thank God he was going to say it. Bueno, Kanye West, ja està, separem l'artista de la persona. S'ha de separar això moltes vegades. s'ha de separar. Com a futbolista de la persona, no, Maradona? Vinga, va, tanquem. Senyors, gràcies per seguir-nos al Big 3. Segur que l'actualitat del bàsquet i de la NBA als playoffs no para. Estem fent un intensiu on ens veurem cada setmana 3 o 4 vegades per seguir aquesta actualitat. Poc a poc, nois. Ens veiem en el capítol número 35 demà divendres. Adeu! Thunder, segona ronda, Shea MVP. Now let's take 'em high. La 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 la. Back in Gucci with the shit to rock. Back when Slick Rick got the shit to pop.